Hola, com estan? Ahir el govern, per boca del conseller Buch, va demanar mesures més estrictes de confinament pels habitants de la Conca d'Òdena. Per què ho va demanar? Home, doncs perquè a la zona d'Igualada la mortalitat multiplica per 10 la mortalitat de Catalunya. De mesura, per tant, sembla del tot raonable. Resposta de la Moncloa aquest matí. Llegeixo. Buenos días, en relación con el anuncio del conseller d'Interior de la Generalitat de que firmará una resolución para endurecer el confinamiento de Igualada y de toda la conca d'Òdena, Barcelona, el Ministerio de Sanidad recuerda que una orden de estas características solo puede darla la autoridad competente y que en este caso es el ministro de Sanidad como autoridad delegada en virtud de la declaración del estado de alarma. El gobierno de España sigue en todo momento las recomendaciones de la OMS y reitera que ha adoptado las medidas más drásticas en Europa y de las más estrictas a nivel mundial para vencer el coronavirus. El gobierno llama una vez más a la unidad de acción y bla, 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 bla. Doncs mirin, si algú nega una petició tan lògica com aquesta, no és una autoritat competente, és una autoritat incompetente. Jo no sé si tenen por que després hi hagi llocs d'Espanya, altres llocs que diguin, doncs, jo també vull que em confinin, o una cosa pitjor, aquest orgull malentès que els impedeix no només rectificar, sinó que els fa ratificar-se. Això de Espanya reitera que ha adoptado les medidas más dràstiques en Europa i de les más estrictes a nivell mundial. Deu ser que Wuhan o Llombardia no estan al món. Per favor. Però si quan li han preguntat, la Mònica Terribas li ha preguntat aquest matí al conseller Chakir el Homrani com és que encara hi ha paletes a les obres, i ha dit, bo, és que un reial decret espanyol té més força que un decret de la Generalitat, té més força jurídica. I em pregunto, això és l'estado més descentralitzat del món? Per favor. No, és molt clar que el govern va tard i en aquests moments, el govern espanyol va tard i en aquests moments està desbordat. El superministre Illa, em diuen persones que hi parlen cada dia o s'hi escriuen cada dia, té una comunicació molt fluida i molt receptiva. Però el superministre Illa té per sobre l'Estat. L'Estat, que parla per boca d'un general, sempre és lunes en la guerra, todos somos soldados, el rey es el primero, sin novedad en el frente. L'Estat que treu els militars al carrer i no ha parat obsessivament fins que no els ha vist als carrers de Catalunya i del País Basc. L'Estat que considera que Espanya, en el fons, no és més que una extensió de Madrid. L'Estat que va considerar Espanya circumscripció única de coronavirus. Quan tens comunitats amb pocs casos o amb molts menys casos, com Extremadura, com Andalusia, i comunitats que són focus d'infecció, com la Comunitat de Madrid o Catalunya, doncs confina'ls per bé de tots, no? Madrid acumula el 53% dels morts. Llavors, què passa? Que Pedro Sánchez, ahir al Congrés, ha de fer servir les paraules nobles. Buides, però nobles, com solidaritat. La situació de les UCIs i de los hospitales en nuestra capital està al borde del colapso. Y es este el momento en el que todos los españoles seremos solidarios con los madrileños. El gobierno de España garantizará la equidad y pondrá recursos sanitarios en los hospitales de la Comunidad de Madrid, provenientes de otras partes de España, que no tengan, lógicamente, esos problemas de saturación. Solidaritat la que puguem, però no facin jocs de mans, sisplau, perquè la millor solidaritat hauria estat tancar Madrid o tancar Catalunya. Portugal, veïns de península, saben quants morts hi ha a Portugal? 43. Espanya, aquest matí s'ha informat que n'hi ha 4.000. 4.089, per ser exactes. I seran moltes més perquè, per desgràcia, la pandèmia no s'ha acabat i el cop moral, social, econòmic serà molt gran. I el polític, el govern PSOE-Podem dirà que la culpa és del PP perquè va retallar molt en sanitat abans. I els del PP diran que la culpa és del govern, que són uns incompetents i, sobretot, voldran frenar la onada, el clamor, la reclamació social de més despesa sanitària en el futur. I, esclar, saben què pot acabar passant? Que davant la tragèdia, davant les restes fumejants de l'Estat, al costat de les famílies que aniran als cementiris a acomiadar-se dels que no han pogut acomiadar-se ara durant aquesta crisi, les veus sensates d'Estat, les veus de l'IBEX 35, de l'exèrcit, de la corona, una corona molt tocada en aquests moments, diran, no, el millor que podem fer, el millor per la reconstrucció, és que d'això se n'encarregui un govern d'Estat, un govern PP i PSOE.
porque de esta solo saldremos si vamos unidos. Unidos entre ells, naturalment. L'agraïment als treballadors dels serveis essencials, un record per tots els que estan patint, pels polítics privats de llibertat, i que tinguem un bon dia.